l'equip energètic de l'Escola Sant Joan. Soc la Clàudia. Soc la Yasmina. Soc l'Anna. Soc la Núria. Soc l'August. Soc la Naeli. Soc el Lluís. Soc el Víctor. Soc la Lisa. Soc el Bernat. Soc la Laia. Soc la Clàudia. Soc la Rosmarí. Soc la Dolors. El projecte Euronet 50-50 és un projecte europeu liderat per la Diputació de Barcelona en el que hi participen 50 escoles de 9 països diferents. L'objectiu del projecte és aconseguir un estalvi energètic amb el canvi d'hàbits dels usuaris dels equipaments educatius. A més, hi ha un benefici econòmic que reverteix tant a l'Ajuntament perquè veu reduïda la seva factura energètica com a l'escola que veu recompensats els esforços que fa per aconseguir un estalvi energètic. La ciutadania, el municipi, també hi surt guanyant perquè veu reduïdes les emissions a l'atmosfera. Bé, doncs des de l'Ajuntament es va trobar el projecte molt interessant, bàsicament per l'estalvi econòmic i energètic en un equipament públic, que sempre és difícil, i per l'impacte al medi ambient. Llavors, una de les coses molt importants del projecte és que és molt participatiu infantil, i els nens se'l fan molt seu. Són ells els que treballen, els que prenen mesures i els que realment impliquen a la resta de comunitat, doncs, a tirar endavant amb el projecte i a creure-se'l. Hola, som la Comissió Mediambiental de l'Escola Sant Joan de Berga i us explicarem com hem participat amb el projecte Euronet 50-50. Aquest any hem fet molta feina. Hem constituït un equip energètic format per mestres i alumnes de cicle superior. Hem descobert on i per on passa l'energia a l'escola. Hem proposat accions per millorar l'estalvi energètic a l'escola i ajudar a combatre el canvi climàtic. Per tal de reduir la despesa energètica de l'escola, hem de fer-nos responsables de tots els aparells. Per això hem de tancar els llums quan ningú els fa servir i tancar les pantalles dels ordinadors quan no fan falta. Per reduir aquesta despesa, també cal tancar les persianes quan s'acaba la jornada i tancar les portes perquè no s'escapi l'escalfor. Els llums de la classe estan tancats, i el de la pissarra també, i la pantalla de l'ordinador també. Quin els hi fiquem? Aquest és bé si ho fan bé cada dia. Com que érem Escola Verda, l'Ajuntament ens va oferir la possibilitat de participar en el projecte Euronet 50-50, doncs de seguit vam omplir la sol·licitud i ens ho varen concedir. N'hem estat molt contents perquè hem fet un treball a nivell de claustre, de conserge, d'alumnat, per tal de reduir la despesa amb consum de gas i amb electricitat. N'estem contents perquè hem après molt, els alumnes, els mestres, el conserge. L'AMP està supercontenta d'aquest treball i tant de bo moltes escoles ho poguessin fer, no només 13 escoles de la província de Barcelona, sinó moltes altres escoles, i que nosaltres ho poguéssim continuar fent perquè és una manera d'aprendre'n tots.